Hola, molt bona vesprada. Un dia més amb tots vostès a Teresa Fort perquè arriba el moment del magazín. Anem a tractar avui un assumpte important, unes noves instal·lacions de la clínica líder mundial pel que fa a infertilitat, l'Institut Valencià de la Infertilitat, IBI, que acaba d'obrir la seva nova clínica a la ciutat de Gandia. Una novetat important que estalviarà desplaçaments a moltes parelles, moltes dones que volen ser mares i tenen qualsevol tipus de problema, evitaran desplaçaments d'aquestes persones a la ciutat de València. Tindran ací a Gandia ara l'oportunitat de prendre aquest primer contacte. Hem volgut compartir amb tot l'equip de professionals esta bona notícia, aquest bon moment de l'obertura d'aquesta nova clínica IBI a la ciutat de Gandia. Hem quedat així amb el seu director, el director de l'IBI, el professor Antonio Pellicer. Anem a conèixer la nova clínica IBI a la ciutat de Gandia. Ja estem a l'interior de l'Institut Valencià de la Infertilitat, la nova clínica que ha obert a la ciutat de Gandia. Ja estem amb el president de l'IBI, el doctor Antonio Pellicer. Antonio, molt bona vesprada. Satisfacció total, suposa, en obrir esta nova clínica a la ciutat de Gandia, la seva ciutat. Satisfacció absoluta? Absolutament. Estic molt content perquè era un somni per mi el poder obrir una clínica en Gandia. Vam començar fa 28 anys en València i la veritat és que obrir a Gent Gandia és una gran satisfacció. I clar, suposa que abans d'obrir una nova clínica es fa un estudi de camp, una investigació per veure la rendibilitat, si és un projecte que és necessari en l'àmbit. A Gent Gandia, de fet, sigues perquè segons la nota que vostès han emitat en més als mitjans de comunicació, hi ha una creixent demanda de la zona de la Safor cap a la clínica d'Institut Valencià de la Infertilitat en la ciutat de València. Hi ha una població que demandava aquesta clínica a Gandia. Sí, absolutament. Cada volta són més. En tota la zona de la Safor poden arribar fins a 400 parelles i va augmentant perquè la infertilitat està augmentant en tot el món. Les dones, sobretot, han decidit tindre els fills un poquet més tard i això pues, incrementa el percentatge d'infertilitat. De manera que, siguent la Safor la comarca més important de la província de València, òbviament per nosaltres era molt important estar ací. I en el cas meu particularment pues, era un tema també sentimental. Vostè ha comentat que cada vegada hi ha més parelles que acudixen a l'IBI per augmentar la família. Vostè ha donat un factor, que és el fet que les dones cada vegada esperen més temps per a ser mares, però n'hi ha altres motius, no sé si el ritme de vida, l'alimentació, suposo que són diversos factors els que fan que augmenti la infertilitat. Tots, n'hi ha diversos factors perquè efectivament l'alimentació, els hàbits, el tabaco, l'alcohol influeixen en la qualitat dels òvuls i sobretot dels espermatozoïts, però com l'edat de la dona no n'hi ha cap. El fenomen social que s'ha produït en els últims 20-25 anys en el que la dona s'ha incorporat plenament al mercat laboral fa pràcticament incompatible la maternitat en el treball. I per tant la dona està lluitant per el seu post en els distints àmbits on treballen i la decisió sempre postergar la fertilitat sense donar-se compte de que la qualitat dels òvuls va fent-se pitjor. I per això el nostre programa de preservació de la fertilitat en les dones està triomfant tant. Són tantes les dones que són encara jovens, que tenen 27, 20, 32, 35 anys, que no tenen clar quan pensen tindre un fill, a lo millor tampoc tenen clar en qui, i entonces congelem òvuls pel dia que vulguin tindre fills. Doctor, parlem de l'Institut Valencià de la Infertilitat. Ens podem imaginar, està clar, del que estem parlant del servei que es presta, però quin servei presta exactament l'IBI? Bueno, nosaltres naixem com tractament de l'esterilitat, de la parella que no pot tindre fills. Això és l'objectiu principal fa 28 anys. Què passa? Que
paral·lelament van desenvolupant-se una sèrie de tècniques. Per exemple, nosaltres avui en dia podem tractar a les famílies que tenen un fill en una malaltia i que volen tindre un altre fill per a tallar la cadena de transmissió d'algunes malalties, podem tractar a les parelles per evitar les malalties. Per exemple, el que te di antes, congelar els òvuls en una dona perquè no es facin roïns. I una sèrie de coses addicionals que s'han creat alrededor de la fecundació in vitro. Perquè, al final, la fecundació in vitro és, diguem, de tot el menú de tractament de la infertilitat, de l'esterilitat, el plat estrella. És a dir, nosaltres en la fecundació in vitro pràcticament ho solucionem tot. Però, com te dic, de la fecundació in vitro han eixit això, ha eixit tota la investigació que nosaltres fem en les cèl·lules mare, i el dia de demà, probablement, en tot el que estic segur que molta gent ha sentit, d'un famós científic d'Elx, de la Universitat d'Alacant, que ha descobert una forma de l'edició genètica, pues, probablement en el futur pues, podem estar tractar els embrions quan se fan en el laboratori, de manera que moltes malalties podran ser curades. O sigui, que vam néixer fa quasi 30 anys per tractar l'esterilitat, però avui en dia s'acapara sobretot per el desenvolupament de la genètica, que ha anat paral·lel al nostre. Estem parlant d'un àmbit perquè hem de dir que l'IBI s'ha convertit en líder mundial en el tractament de la fertilitat i infertilitat. Això s'ha aconseguit, suposa, que amb molt esforç, amb un equip de professionals i amb una investigació constant. Sí, la veritat és que sí, en el sentit de que nosaltres, jo crec que el fred diferencial de l'IBI en altres clíniques, d'altres col·legues que poden tractar molt bé els pacients, òbviament, és que nosaltres tenim un departament d'investigació molt potent, que avui en dia tenim tots els laboratoris en la FE, en el biopolo de la FE. És a dir, nosaltres tenim sempre uno d'ells, perquè tenim també en Madrid, tenim en New Jersey, en els Estats Units, però el valencià el tenim en el biopolo de la FE. I el diners que s'han invertit i tot el que s'ha fet per desenvolupar la investigació és molt important, perquè els pacients venen a l'IBI i saben que venen a un lloc on se les oferirà un tractament de primera línia en totes les novetats, etc. L'haver arribat a ser un líder en el món, diguem, jo crec que és un esforç molt gran, són 28 anys, i després una estratègia clara. Nosaltres des del primer moment teníem clar que teníem que ensenyar el que sabíem per continuar creixent, i últimament l'haver fet clíniques en els Emirats Àrabs i en Anglaterra, i últimament ja que ens hem unit en un grup americà dels Estats Units, pues sí, pràcticament avui en dia com a grup homogène com som nosaltres, perquè nosaltres som un grup amb molta homogeneïtat, jo crec que no n'hi ha cap com nosaltres. Bueno, vostè ja ha anomenat alguns espais, són 31 les clíniques de reproducció assistida en les que l'IBI compta en Espanya, més de 70 en 13 països d'Europa, Amèrica, Àsia i Orient Mitjà. Només d'escoltar aquestes xifres uno s'aborrona. Com es fa aquest treball? Pues no, la veritat és que se fa comptant en un equip molt gran, perquè jo soc un metge i jo no sé d'economia, ni soc un metge i sé algo d'investigació, però des de luego d'economia i de tot això no sé res. De manera que nosaltres des del principi vam fer també un grup gran de professionals que entenen, de màrqueting, d'advocats, economistes, molta gent que són el departament que ens mou per tot el món. No? I després, pues, saps el que passa? Que a poc les coses van eixint. Tu al principi eres xicotet, però va venint gent, i quan ja tens un poc de prestigi ve més gent, i tota aquesta gent, pues, alguns són de Colòmbia, l'altre és de vol anar-se'n als Emirats, ara n'hi ha uno que vol anar-se'n a Suïssa, pues és possible que en uns anys puguem obrir en Suïssa, en dos o tres anys, no ho sé. Tenim que avaluar, perquè òbviament és
És difícil, no n'hi ha diners per tot, ojalà, però no n'hi ha diners per tot. Gràcies, n'hi ha per a continuar creixent. I per a que quede molt clara la gent, en esta clínica que s'acaba d'obrir, en Gandia, s'ofereix el mateix servei que es puga oferir en València en altres clíniques? És el servei totalment complet o s'especifica un poc més o es limita el servei que es presta al client? No, el servei està limitat perquè avui en dia tu necessites unes estructures molt importants. L'èxit està en tindre unes estructures grans, molt potents, que lògicament per amortitzar-les tu has de fer un número de pacients. En Gandia el que oferim és la part més important del tractament, que és el poder parlar amb el metge, veure el teu cas, veure què és el que et convé, fer una estratègia. Això és el més important. Jo, que continuo veient malaltes tots els dies, quan no estic viatjant, per a mi, jo cada volta que veig una parella, jo passo la parella hora i mitja, perquè uno té que, com primer, psicològicament té que entendre on està el problema, que no és fàcil perquè s'acabes de conèixer. I després, tens que veure, des del punt de vista metge, què és el que convé, si convé fer un tractament o un altre tipus de tractament. I això és el que farem en Gandia. Farem també inseminacions, farem algunes coses, però n'hi ha altres coses que la gent tindrà que agarrar el cotxe o el trenet i anar a València, però està a 50 minuts. Però de tota manera, tot això limita el seu servei, són molts els desplaçaments que s'evitaran a molts clients a València. Moltíssims, perquè pensa que un tractament són més o menys 7 desplaçaments i se reduirà un. O sigui, que s'estalviaran 6. Ja per últim, vostè, doctor, ha rebut, clar, al llarg d'aquesta llarga trajectòria i en èxit, rere èxit, molts reconeixements i premis. Un d'ells, el 2014, un dels premis d'investigació que va oferir aquesta casa, Ràdio Gandia Ser. Satisfacció, no?, que a un li reconeguen el treball i si és a casa, profeta en su tierra, millor, no? Millor, millor, sí. Jo, sí, la veritat és que el problema de rebre reconeixements és que estàs fent vuelo. És la traducció que el fas major, perquè sempre que te fan un homenatge dius, mare Déu, que vuelo estic. Però la veritat és que jo, quan me van donar el Jaume I en València, quan me van fer fill predilecte de Gandia o quan vas rebre el vostre premi, me va sentir especialment emocionat, perquè efectivament són premis de la terra que no és fàcil rebre-los, i jo personalment estic molt satisfet. I sempre dic, quan tinc l'ocasió de parlar, que quan vaig per el món jo dic que soc de Gandia, jo no soc de València, jo soc de Gandia. El doctor Antonio Pellicer, president de l'Institut Valencià de la Infertilitat, IBI, moltes gràcies per atendre'ns en aquest moment tan important i enhorabona per aquesta obertura d'una nova clínica a la ciutat de Gandia, i seguim en la trajectòria d'aquesta clínica IBI, líder mundial en el tractament de la fertilitat. Moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. Nosaltres seguim en el test de magazín a Teresa Fort, i és divendres i per tant és el moment de veure els companys, el grup de professionals i amics de Financiera Immobiliària.
ja posem el punt i final al programa d'avui, que hem volgut dedicar a la inauguració de la nova clínica IBI a la ciutat de Gandia, la nova clínica de l'Institut Valencià de la Infertilitat, líder mundial perquè fa el tractament de la infertilitat. Per la nostra part, no res més.